curs de Galla i també part del mig any. En primer lloc, donar les gràcies a l'excel·lentíssim Ajuntament d'Alzira i a la Capitalitat Cultural per el suport i el recolzament que ens fa sempre en les festes i en especial en guany. Agrair també les col·laboracions de Tus Notícies, de La Ribera i del CER. Sense ells haver sigut molt més complicat el celebrar el concurs. A Artesania Santa Creu i a IPS Laboral, perquè ens han obsequiat en els premis que s'han durat a la fila guanyadora. I donar-les gràcies al jurat que està format per Esther García Bois, de la gastrònoma de l'Associació Valenciana de Gastronomia, José Furió, director general de control de vertits industrials i gastrònom, Miquel Pons, gastrònom i gerent de Tus Notícies de la Ribera, i Federico Palací, notari del Col·legi d'Alzira i gastrònom. Aquests són els membres que han participat en com a jurat. Així tenim el sobre en el resultat. La filà guanyadora de l'Olla Moro, del primer concurs de l'Olla Moro 2022, són la filà Bandoleres Contrabandistes. Un cor de presentats, per favor. Vinga, avui la Violant farà entrega del premi. Passa concurs de la mora, eh? Bon profit a tots i esta vesprada us veiem en el despedit.